Doncs aquest any fem el segon BioBlitz del campus UAB perquè el primer va ser un èxit de participació, de recollida de dades i veient l'èxit vam decidir que estaria molt bé fer un segon per poder continuar amb aquesta recollida de dades, per poder també donar lloc a persones que no van poder inscriure's en el primer i així ho han pogut fer aquest any. I vam dissenyar-ho de manera que aquest segon BioBlitz el fem a principis de primavera, mentre que l'any passat el vam fer a finals, per així agafar també altres espècies que potser estan més actives a aquesta època de l'any. Aquest any el BioBlitz l'han acompanyat també altres activitats. Hem organitzat dues activitats de comunicació ambiental, on hem fet tallers, on han vingut persones expertes a explicar-nos com fer-ho per transmetre natura, per comunicar natura de manera visual i utilitzant les noves tecnologies, xarxes socials, etc. I fruit d'aquests tallers hem creat un Discord UAB Naturalista, al qual podeu accedir i estar obert a tothom per enxarxar aquesta comunitat naturalista i buscar maneres de comunicar-nos entre nosaltres i poder compartir el que fem a nivell de natura i el que trobem. A més, també hem fet un taller de fotografia naturalista en el que ens van ensenyar tècniques per fotografiar la natura, ja sigui vegetació, fauna, etc. I després del BioBlitz també hem preparat una activitat, que és el Fòrum Ambiental. Allà el que volem és també crear un espai i un temps perquè la comunitat preocupada per la biodiversitat i els temes ambientals del campus podem parlar, debatre, deliberar i vindran persones expertes en processos participatius per ajudar-nos a prendre decisions per prioritzar quines accions podem fer per millorar la conservació de la biodiversitat al campus, que és un dels objectius del nostre projecte també. Amb el BioBlitz busquem biodiversitat i tenim moltes activitats durant 24 hores. Comencem buscant grans mamífers, rastres, amb fototrampeig, aprenent les tècniques per descobrir-los, per estudiar-los i alhora recollint dades. També de petits mamífers, d'invertebrats, de cargols. Com veieu aquí, aquest grup està buscant la diversitat de cargols del campus de la UAB. I molts altres grups, també de vegetació, orquídies, és una zona perfecta per orquídies i té una gran diversitat en orquídies al campus. I a més, no ens quedarem aquí. Ens hem coordinat amb altres entitats de la zona i també farem un BioBlitz a la zona de Terrassa per tenir dades d'altres punts de la plana de Vallesana, que aquesta plana vallesana té un paper tan important connectant els espais naturals de la serra litoral i prelitoral. Però també té moltes agressions, llavors per això també és molt, molt important tenir dades d'aquesta diversitat, saber on es troba, per tal de després prendre les accions de conservació necessàries.